El Baxi Manresa juga aquest dissabte a Bilbao en partit corresponent a la Lliga ACB de bàsquetbol. Els manresans afronten el partit després de la contundent derrota a Saragossa, mentre que els bilbaïns, entrenats per Jaume Ponsarnau, tampoc van fer els deures en el seu partit intersemanal i van perdre amb contundència a Miribilla davant el Tenerife. El Baxi Manresa viatja a Bilbao amb la necessitat d'aconseguir la victòria. Encara no té la salvació confirmada. Li queden 3 partits lluny del Congost, Bilbao, Màlaga i Lugo, mentre que el Congost ha de rebre 2 equips de la part alta de la classificació, València i Canàries. Per tant, encara queda molt per a l'objectiu. Pedro Martínez, al final del partit, tenia clar que el seu equip ha de millorar molt les prestacions que va oferir a Saragossa. Está claro que jugando como hoy va a ser difícil ganar a... No hoy, a cualquiera. Hay que intentar mejorar y ya está, y ser conscientes de que nuestra situación es delicada. El partit es podrà seguir en directe per Ràdio Manresa des de Bilbao.